Next station, Via. Sí, surt a les 2:10. Tren direcció A. Tren direcció A. Train to Aeroport Carolina 1. Fer vídeos amb flash és una porqueria. Molt li agrada les idees. Next station, Sydney. Tren direcció A. Tren direcció A. Train to Ja, va, es diu aeroport. Cansa, l'has vingut jo, tu. Sí, igual. I porto 6 minuts. Tranquilo. Sí, ja s'entra. Sí, ara ja baixem. Hola. Una pregunta. Sí. I després, per tornar, Sí. és que deien que a les 2 tancava... A les 2 és l'últim tren de l'aeroport, han dit. Però baixem a Cèntric nosaltres. perquè... I a Cèntric pillem a l'últim. Sí.
tens? No arriba, o No, sigui... no anem a l'aeroport. perquè es veu que si no no dona temps. Clar, o sigui, no, baixem a Cèntric i llavors ja ens dona temps d'agafar l'últim. Perquè diu que allà a les dues, Tanca. allà on t'enganxa, Sí, normal. te deixa ho entenc. allà, Vull dir que no torna a les dues. Diu que tu d'allà on sigui, a les dues ja no pots sortir de l'estació, Vull dir, perquè tanquen les portes allà on estiguis a les dues. Ah, sí? Sí, m'ha d'entendre. No és que com passa amb el metro normal, que sale l'últim a la 1 de la noche i clar, fins a 1:30 Mira que les no arribi. instruccions. És que les instruccions deia a les 2, últim tren de... Si surt a les dues l'últim Sí, tren, per vol això- dir que com a mínim te deixa amb algun lloc. Hay 2:20 horàries a Coimblanc. Però si no et queden Clar, bueno, a tancats. veure, no passa res, sortir a Fira i agafaríem algun autobús. Sí. Perdona, Des de Coimblanc. Vale. El Coimblanc és la part de l'aeroport, però que ja no dona temps de mirar res. No, o sigui, nosaltres, en comptes d'arribar a l'aeroport per no jugar-nos-la, baixem aquí, a Cèntric, que devem estar ja gairebé, Marcos, Cèntric al Prat. és el Prat. Sí, Plaça Catalunya és. la plaça Catalunya del Prat. Bueno, jo com habito al metro de la Torrassa, que Sí. no la Torrassa, més valdrà que foti el camp. Perquè si no hi arribaré. Però has entrat per la Torrassa. Per la Torrassa. Nosaltres per Coimblanc. Llavors hem d'anar fins a Coimblanc per sortir, si no, no ens deixa. No, el que faré és plegar ara, perquè si no, no hi haurà manera. Ja. Ja tocava això. I tant. I vosaltres, és que jo soc un veí que habita a dalt de... No, nosaltres no. Nosaltres també, Ell sí, ell viu més o menys a prop, però jo visc al Clot. Sí. Com s'ha alterat d'això? Perquè jo m'he entrat d'un veí. A mi m'ho ha dit ell. Un veí, ara, anant a buscar el pa, diu, hòstia, estan veient el... Sí, t'has enterat ara? I ara anava a buscar el pa, Ai, sí, bueno, no sé què, m'estan esperant que porti el pa. Sí. Has anat a l'aeroport. Has anat a l'aeroport a buscar el pa. És que no hi ha cobertura. A l'aeroport, bueno, i a Cèntric, ara a Cèntric sí que n'hi ha. O sigui, ara on baixem, perquè està gairebé al carrer, llavors sí que hi ha una miqueta. He intentat, però No. perquè no hi ha res. I estem a Cèntric, oi? No, queda... Ara passarem per les Moreres, ara. A les Moreres encara? Acabem de passar per Cabarna. Hosti. Ara estem passant per sota del riu. Sisplau. Si vols. Tinc el braç. Per la vacança. Home, clar, és que la... Això m'ha mentat, però ja fa temps, això. No, és perquè ell diu, hòstia, penso que se puede ver l'entrada i tal. Sí. Jo quasi que em baixaré aquí. No, aquí no para. No. No, o sigui, la següent que para ja és Cèntric. Vale. No parem a totes. Sí, parem a 3 o 4. Doncs sí. A Salera, com És que això, sempre. a l'aeroport has d'esperar un tren, un autobús, Perquè no sé quina hora és, però ja està el mòbil allà, però... No, que va. O és aquest? A l'últim. A l'últim, O és l'últim. Sí, perquè pots comptar que d'allà ja ha sortit. I si n'hi ha... Si a les 2 surt l'últim, aquest deu ser l'últim. I si no, vosaltres teniu previst tornar amb l'autobús? No, nosaltres tenim previst sortir a Coimblanc i tornar ja per Coimblanc. No, però vull dir, si sortiu aquí, Sí. No sortim al carrer, no sortiu. Sortim i canviem d'andana. Això ja és el que farem, Sí. si no us donarà temps. Però i tant. De fet, teòricament no podem sortir pel lloc per on hem entrat. Sempre sortim el mateix. Si jo he entrat per Coimblanc, haig de sortir per Coimblanc. Però no crec que et diguin res. No, que sigui Mentre no us deixin a dins tancats. a l'aeroport pot sortir. Si nosaltres hem sortit fora, ja hem anat fora abans. Pot sortir fora a l'aeroport i al carrer i tal. Clar, surt a l'aeroport i l'aeroport està... Després sí que necessites agafar un autobús. Clar, has d'agafar el 46 que va per Espanya, el metro, a Terrassa... Pues res, mira, hòstia, bona que t'he sortit, No, a les dues A les dues al curs són clar, és a dir, Jo crec que l'últim serà aquest, Sí que Té tota la pinta. aquest que passa... No, aquest. Aquest tornarà, lògicament. ho has... No sé.
Perquè els altres, quan arribem a l'aeroport, ens donen 5 minuts parats. O sigui, després el següent. O sigui, el que va davant nostre. Bueno, doncs mira, ha estat una... Collons, que lent. Sí. Jo he vist com feien tota la fase de... No, ja tocava, acabar-les. Bueno, i al centre, allà a part, el tram central, la zona universitària, com allà, a Sagrera, està paradíssim. Està molt parada durant la crisi. Sí, està tot ben Està parat. tot parat. És una llàstima, A l'hivern iria de Bonya no a la universitat. evidentment. Al campus nord, perquè està... Portaria, ara s'ha de fer... És 3 o 4 quilòmetres de fer. És una pena perquè diners per al favor és que n'hi ha. Sí. I si no haguéssim fet aeroports, no haguéssim xurissat tant, O menys diners en autopistes i més en transport públic. Per exemple. seria la meva manera. Esperem que algun dia ho acabi. Déu-n'hi-do que llarg és això. Mira, ara hi ha 300. És la llargada equivalent a la 4. línia 1 sencera. Que facis una idea. Però no quilòmetre, o sigui, la línia sencera són 50 quilòmetres. I el tram que obren només ja... 4, no sé. 20. 20. És per anar a l'aeroport. Sí, només van a les rodalies per anar a l'aeroport. Més ràpid. I una cosa, serà el bitllet de metro o un especial? I el suplement. Si digues en Mataré i a la sortida pagaràs, crec que són 4 euros. 4 euros. Bueno, Però la té trimestre, la té jove, la targeta rosa i tot el que s'havia. S'havia. Sense pagar més. sense pagar més. Només s'ha de pagar el bitllet sentit i la té 10. Ja té. Això és cert. 4 anys més tard arribem. A Tura Xef i ja fem... Sí, per si cas. No? I escapats. De costat, per tot. La meva bossa